S'han estat formant durant 9 mesos, però no només estudiant i posant colzes, també han fet feina. Més de 1.200 hores de formació i treball efectiu. I el fet de poder aplicar els coneixements adquirits a classe mentre aprenen és el que més valoren. Haces la teoria, luego vas al taller y haces la práctica. Entonces, y sales del curso con experiencia. I amb un certificat de professionalitat que, confien, els facilitarà obrir les portes del mercat laboral. Me dedicaba a trabajar en almacenes y bueno, esto por ejemplo puede ser un implemento al trabajo de almacén o, que es en mi caso, empezar un nuevo camino que me interesa más. El 74% dels alumnes que acaben els programes de formació i ocupació del SOIP troben feina durant el primer any i la meitat ho fa amb un contracte fix. I en molts casos, sobretot els joves de menys de 30 anys, s'engresquen i volen fer un nivell 2, amb la qual cosa ens serveix per recuperar gent que d'una altra manera hagués abandonat el sistema escolar i que torna, se forma i se qualifica professionalment. Els 30 alumnes dels programes de xapa i mecànica, micro machine i web que acaben la formació aquest mes d'octubre han estat fent feina a diferents àrees de l'Ajuntament contractats per Palma Activa.